l'estudi sobre aquesta percepció d'inseguretat es fa amb l'experiència pròpia que tenim i es fa parlant amb les dones que viuen en entorns determinats. No és el mateix parlar de seguretat a la platja de Barcelona que a Gràcia, al Carmel. Els llocs tenen condicionants específics i creiem que una generalització tampoc convé. Podem parlar d'algunes qüestions generals, però creiem que és important apropar-se a les comunitats, no? Descriure en proximitat aquests condicionants per poder parlar de la percepció d'inseguretat que tenim als espais públics, als transports públics, als diferents tipus d'espais de relació que tenim, no? Parlar de la gent veïna de la plaça del MACBA et parlarà d'unes qüestions de seguretat que no són les mateixes dels joves que fan servir aquesta plaça per fer skate.